Només turistes que la miren perplexos. Un temporal que també aprofiten els més intrèpids. Demasiado picado está. Está bien enrabiasado. Temporal de mar i pluja que ha deixat accessos impracticables. Impossible accedir pel pas subterrani que comunica la Nacional 340 amb l'entrada a Benicarló i és que hi ha més d'un metre d'aigua acumulada després de les fortes pluges, per això la policia local l'ha tallat durant tot el dia. I així es mantindrà fins que es normalitzi la situació. També el carrer del Papaluna en direcció a Peníscola està tallat al trànsit pels tolls d'aigua. Precipitacions intenses i persistents que deixen més de 100 litres per metre quadrat a Vinaròs i més cap al sud, ones de fins a 4 metres que deixen empremtes a Almassora. La força de l'aigua ha fet que desaparega literalment el passeig marítim. Ja és l'octava vegada que enguany es talla